meva mama preguntava: escarbat, estàs ben amagat? Sí! Molt bé! Quin soroll! Soroll! Que bona l'aigua! Bolla! Aquest és un. Aquest és l'altre. Aquest fuig i aquest l'empany. El Pol i la Marta van pescar tota la tarda i quan van tenir plena la seva galleda d'anar a pescar, se'n van tornar cap al poble. I si us ha agradat molt, amb la llimonada